Guillermo, què suposa obrir un assaig com els que esteu fent aquests dies amb espurnes barroques? El fet d'obrir l'assaig i permetre que els nens o la gent gran estigui amb nosaltres, no només per escoltar la música, sinó per parlar una mica amb ells, amb tot això, és molt gratificant, molt, molt gratificant. Eva, què us pregunten? Quines són les consultes que us fan? Doncs mira, n'hi han preguntes de ben curioses, n'hi han moltes de molt intel·ligents que ens han deixat molt sobtats, els nens. Ens han preguntat, doncs, per què tocàvem sense director? O sigui, moltes preguntes que denoten que s'hi han fixat molt i han estat molt atents a tot el que fèiem i el que els explicàvem, no? I per tant, pel que ens expliqueu, una oportunitat pel públic de gaudir d'aquest festival i aquestes activitats com la d'avui, però també per vosaltres, de poder-ho gaudir. I tant, i tant, i tant. És molt diferent, és molt, molt xulo i estem gaudint moltíssim, clar. Al Centre Apines avui obriu les portes de Vita a una activitat d'espurnes barroques. Què suposa pels usuaris poder participar en una activitat musical d'aquest tipus? Bé, els nostres usuaris agraeixen molt tot tipus d'estimulació sensorial, sobretot el que és auditiva i en aquest cas la musical. Ells queden molt relaxats i gaudeixen molt de l'activitat. A més, avui qui us visita també són els alumnes de l'escola d'aquí, del poble de Prats de Rei. Correcte, sí. Per primera vegada farem una activitat conjunta en la qual participen tant la nostra entitat com a residència com l'escola dels nois d'aquí de Prats de Rei. Què n'espereu d'aquesta tarda, David? Bé, gaudir molt de l'activitat, de que els nostres usuaris gaudeixin i de que els usuaris de l'escola de Prats de Rei estiguin còmodes amb nosaltres, també. Què aporta poder fer una activitat com aquesta a l'alumnat? L'oportunitat que ells puguin venir a veure en directe com toquen un grup de músics professionals i que puguin veure els instruments in situ, no? Perquè les escoles no tenim aquests instruments, ells estan encantats de la vida, de poder estar aquí. Avui també el que feu és sortir de l'escola i venir fins aquí, fins al Centre Apines. Què suposa fer aquesta sinergia? Val, jo penso que per ells és molt important perquè aquesta realitat la desconeixen i podem trencar barreres, el trencament d'estereotips. Sí, parlem-nos de com és l'experiència de participar a Espurnes Barroques, aquest festival que compta amb aquesta quarantena d'activitats que van més enllà dels concerts i que són part d'aquest projecte social i educatiu com el que som avui. Per nosaltres és molt especial. La Eva i jo vam tocar el primer Espurnes Barroques i hem tocat moltes vegades. D'alguna manera, totes les activitats complementàries que hi ha al voltant, tant com siguin gastronòmiques, com que siguin de visites de llocs especials i meravellosos que hi ha a l'entorn, com obrir-ho a altres públics i que altres públics puguin conèixer el que fem els músics i que es trenqui una miqueta el gel, no? Que entre, o la distància entre músic i públic, jo trobo molt interessant.